Copa de la Reina, ho fa ara en el quadre masculí, primer partit de quarta final entre el Caldes, que actua com a local, i el Lleida Llista. Vives des de la distància, compta el gol. Gol de Lleida, un llançament d'Oriol Vives des de força lluny. Hem estat explicant que s'està sabent que s'acaba esmunyint cap a la xarxa. Aquí veurem el minut 15, el gol d'Oriol Vives, 1-0. Aquí veiem entre també Bruno Di Benedetto i Ferran Recamp sota pals. Es prepara Jepi Selva, fa una primera finta. Encara Jepi Selva, desvia Gerard Camps. I en aquest primer partit de quarta final masculí, busca el llançament directe a la tanca, encara bola per Vives, que la pica suaument i gol. El 0-2. Paller d'Oriol ha pogut superar el porter d'Alcaldes. Aquí ho veuen. Veiem aquí el ganxo i com li aixeca dolçament. Que és que té la bola Jepi Selva, últims dos minuts d'aquesta primera part. L'assistència cap a Bruno Di Benedetto i gol. Ara sí l'han trobat, ara Di Benedetto, i posa el 0-3 en el marcador. Aquí veuen l'acció repetida. Li ha guanyat la posició i el que fa més bé a pocs clubs, li han fet pocs equips d'aquest any a l'Hockey Lliga, li han fet més de 3 gols. Comença la segona part en primera possessió i compta el gol. El gol d'Alcaldes als 7 segons en la servei inicial de mitja pista. De penal en 14 llançaments per Sergi Mires. Llançament i gol. 2-3 en un minut i mig. Ha retallat 2 gols. I va Rovira de banda, Martí Serra i gol. El 3-3. Això ha estat una reacció fulminant del 0-3. Posa el 3-3 en el marcador. I aquí veiem la repetició. La falta directa. Pot tornar a avançar el seu equip. Fa una primera finta Andreu Tomàs davant de Gerard Camps, que l'endivina les... Martí Serra sota pals. I va Xavi Rovira. La seva rematada desviada. I ara al minut 12 es prepara... Esquerrà. Sergi Folguera. Encara Folguera, envia la bola fora. Mira, de sortir Oriol Vives d'aquesta zona. Se l'emporta Ferran Rosa. 20 segons li queda al Caldes. Intenta aixecar i picar i gol ara. Gol del Caldes. Roger Accensi amb una passada. Un partit que tenia molt complicat. Aquí ho veuen. Com se l'aixeca i pica amb un gest molt ràpid. Torna a sortir el Caldes. Compta un altre gol ara. El cinquè del Caldes amb un contraatac. D'una rematada que ha tingut Sergi Folguera, ha sortit el contraatac. L'equip d'Eduard Candal, 5-3, aquí ho veuran. Quina gran passada li ha fet. Especialista, 22 gols aquest any, i va Ferran Rosa davant de Martí Serra, pot aturar. Pantalla, o posa genoll i sempre es tira cap a un costat, normalment, El llançament, desvia Gerard Camps, encara bola per Andreu Tomàs, en lo contrari, aixeca, pica, envia desviada la bola. I... a bola aturada, Lleida Llista. Minut 16, llançament, el Ferro. Entre les guardes, el Ferro encara bola per Vives, que aixeca, torna a salvar. Prepara Sergi Mires, el llançament, refusa Martí Serra. Encara bola pel Caldes, mira d'aixecar, pica. Se l'acostarà directe. En el marcador, hi va el jugador francès. Encara Di Benedetto, no ha acabat d'acabar de picar, refusa. Segons per sortir, per recuperar el jugador. Compte el gol. El quart de Lleida. Hem avisat que podien passar moltes coses, que el partit encara era el 5-4, a 3:57 pel final. Mira el Bruno amb el Xavi Rovira. Tocarà Folguera, que vol penjar aquesta bola cap a Bruno Di Benedetto, a veure si pot treure el llançament. Final de partit amb aquesta victòria pel Caldes per 5-4.